Bueno, doncs bona tarda. Mira, jo el 2017 vaig acabar de jugar, vaig fer les meves últimes 5 temporades al Barça i quan vaig acabar doncs, bueno, vaig entrar directament amb el projecte del Tomi Garcia, que agafava el primer equip del Barça i vam decidir que l'acompanyés com a segon entrenador i el Felipe portant el segon equip. Aleshores, bueno, ja vam començar a entrenar els equips del Barça i hem fet 4 temporades, la primera amb el Tom i les altres 3 el Felipe i jo com a staff del primer equip i acabant aquesta temporada se'ns va oferir l'oportunitat d'agafar aquest projecte a la Sant Boiana i nosaltres encantats hem pogut agafar aquest projecte i encantats de poder tirar-lo endavant. Doncs sí, la veritat és que té un punt especial i jo li guardo molt de carinyo a aquest club, que vaig fer 7 temporades com a jugador i tornar aquí a lo que ha sigut casa meva durant molts anys, ara amb el primer equip de la Sant Boiana és un gran repte i és algo molt motivador i molt il·lusionant per part i agraeixo al club. Ens agrada molt el joc que sigui molt dinàmic, ens agrada molt que hi hagi que els jugadors tinguin molta activitat al camp, que siguin molt proactius, que mirin davant i que interpretin el joc. Ens agrada ser molt pressionants i ser molt partíceps i molt protagonistes del joc. Sabem on estem a un gran club i l'objectiu és tornar a lluitar amb els equips de dalt i poder portar les majors alegries que puguem a l'afició, al soci, a la directiva i en definitiva als jugadors. Sabem que fan falta apuntalar algunes posicions amb alguns fitxatges, que la direcció esportiva està treballant amb això, però l'objectiu és barallar-nos amb els equips de dalt. De cara a aquesta temporada nosaltres el que volem és acompanyar aquest equip i intentar que tornin a estar on es mereix la Sant Boiana, que sempre està lluitant entre els equips de dalt i lluitant per tot i sobretot això, que gaudim tots d'una gran temporada, que entrenarem molt, que hi haurà molt de compromís i molt d'esforç, però bàsicament això, competir, tornar a estar a dalt on ens mereixem i disfrutar una gran temporada al centenari.